El Panteó de Catalans Il·lustres és un projecte 3 vegades frustrat. Avui, pràcticament, ningú sabria dir on és o on havia d'estar aquest Panteó de Catalans Il·lustres. Però per l'alcalde de Barcelona, Francesc de Paula Rius i Taulet, l'any 1888, estava claríssim on havia d'estar, al Parc de la Ciutadella, a l'antiga capella militar. S'hi va projectar un panteó en què les principals personalitats de la història política, social i cultural de Catalunya hi fossin enterrades, com l'historiador Antoni de Capmany, però el projecte va fracassar. Dècades més tard, en l'època republicana, Lluís Companys recupera la idea de crear un nou panteó de catalans il·lustres. També fracassa. La capella castrense del Parc de la Ciutadella continua avui sent això, una capella militar. Del panteó de catalans il·lustres no se n'ha tornat a parlar mai més.